Baixarem cap a Després anirem cap a l'oest. Som a la plaça Major d'Olost, aquí hi ha l'església, terra de bandolers. No, ja quasi vine. Aquí hi ha el restaurant més famós. Hem vingut aquí per mirar això. Per mirar això. I Que allà, és el allà. casc antic d'Olost, que és Allà al Serrat. Passejar per un poble on no hi ha ningú. Anem a anar amb allà darrere, no? Una volta per allà. Perquè tot suma. Sí, no hi ha res més. que res, que Olost és molt maco, veniu-hi quan es pugui i... Sí, Maria, hola. Hola. La veieu aquí? Ens assentem un moment a l'estació d'autobusos, a la parada d'autobusos. Hola. I anem així. Au. Aquí parla del Cal Carrisco. Flors i amor. I para de comptar. Si Déu no existeix, mirarem pel·lis. Hola, què tal? Som el Pets. Seguim per la nostra ruta pel Lluçanès. Sí. Ja estàvem aquí parlant de les vicissituds de la vida i i de quan que cop i volta ens hem trobat Hem això. trobat una meravella Meravellosa. meravellosa. Ara us l'ensenyem. Ensenyem. Cal Salau, un room escape al Pens. Estem flipant. Atenció. Quina meravella. Un room escape al Pens. Això. Portland escardat. Portland. Escardà és un carrer de veritat. Això és un poble. Doncs sí. Doncs això, un room escape al Pens, que us sembla? Aquests llums a mi em tenen enamorada. Aquests llums els trobo preciosos. Si no ho sabeu, el Pens és conegut per la seva tradició del treball de la forja. Si veniu aquí, admireu tot el treball fet en forja de ferro, és preciosa. Ja us ensenyem algunes coses, però deleiteu-vos amb el seu art, perquè és preciós. Sí. Això és... No es pot entendre la història de Catalunya sense el carlisme. Generalment, les papereres no són gaire maques, oi que no? Doncs mireu, al Pens són precioses. Totes les papereres tenen aquest treball de la forja del ferro, com ho hem explicat, i són molt maques, la veritat. No semblen papereres, però són vistoses, estan en llocs molt ben posats perquè es puguin veure bé i es puguin admirar com una forma d'art. Parlant de l'art de la forja, aquí teniu una altra meravella que trobareu en moltes portes de les cases del Pens. Aquí, al cap d'un drac, amb l'anella per picar. També és preciós, aquests dracs doncs els fan aquí i tenen unes formes molt característiques. Si veniu per la carretera hi haurà un cartell i de fet una de les coses que hi ha és la cara d'un drac. Els dracs són importants aquí. Però aquí tenim la creu, que dèiem abans. Aquí tenim la creu.
Què dius? És en Jordi Llamola de Torelló. Premi el 2012. Premi Joan Prat de Forja 2012. Que maco, tio. És un contrabaix, no? Un contrabaix, sí, sí. Hola, penya. Hem arribat a Santa Eulàlia de Puigoriol, Després aquí de- al Lluçanès. Ara ja som aquí, anem a donar un vol. És un poble de 4 cases, 2 carrers, vale? Sí. I res, anem a veure què trobem i què veiem. Què veiem? De moment ja... Hi ha un pàrquing. Hi ha un pàrquing de turisme, ho sapigueu, per si veniu mai aquí. Heu de buscar-lo ben buscat, Sí. perquè està... I ja portem 3 gossos a la carretera. 3 gossos al mig a la carretera i Que un no gat. estan ni immutats. No. Estan casa allà, com si fossin a casa seva, de fet és una casa seva. Sí, és una Les casa coses seva. com siguin. I amb per una tant, tranquil·litat. abismal. Genial. Doncs va, Que tant de seguim. vol la gent n'aprengués més d'aquesta tranquil·litat animal. Pollestrot, bueno, és un gall, però bueno. És un gall. És les potes. Totes les potes. És brutal, tio. Està plovent amb gotes i se m'està envoltant les ulls. Saps que ja et puc anar sense. Hi ha gent que té sort. Però hi puc anar sense per no obrir un pijo. No obrir un pijo. Doncs vinga, anem per un dels carrers que no se'n pot passar a no ser que siguis veient. Oh, el rebost de la Nuri. Una botiga. Epa! Mira que maco. Ah, va. Oh, mira que és maco aquest carrer. És ben maco. Un gos. No. Uita, castanyer. Hem trobat un cartell super divertit. Castanyer. Està tranquil. Està molt tranquil aquest. Carrer Cucutó. És un carrer Cucutó. És la plaça Major, Antigament les cisternes feien servir això, pujaven per fer bombar l'aigua i que pugés del pou. Ara ja hi ha la font. És un pou. Un petit tresor. Això ja en molts pobles ja no queda, saps? Trobar-ne un és xatxi. Molta gent depenia d'un sol pou, de diversos pous, però que ara ja no es veuen perquè s'han aterrat o què sé. M'encanta.
treuen i així es riguen. Els dies que fa així com... 50 torratxes. Perquè tu ets una estrella mundial. Perquè tu ets una estrella si cal. Perquè tu ets una estrella sideral. Perquè tu ets una estrella mundial. Una estrella mundial. Una estrella mundial. Una estrella social. Una estrella mundial. Una estrella